Sembla que estem d'acord en que l'educació és una estructura d'estat. Sense descartar-ne d'altres, quina millor estructura d'estat que una educació pública, laica, inclusiva i de qualitat? No es mereixen els nostres infants que destinem un 6% del PIB a educació quan, a més, ja està aprovat per llei? No es mereixen ells i elles, que són el nostre futur, tindre la millor preparació sabent que d'ella dependrà una bona sortida laboral el dia de demà? Si som responsables, i amb l'educació especialment ho hem de ser, no podem ser partidistes ni egoistes. Hem de buscar llocs comuns i hem de posar-nos d'acord. I jo li pregunto, consellera, no és un lloc comú que tots els menors han de tindre com a mínim un àpat garantit al dia, encara que sigui mitjançant una beca menjador? Nosaltres hem presentat una proposició de llei per a regular els menjadors escolars i proposa una partida oberta. Sembla que vostès estan d'acord. Per tant, esperem ansiosos que voten a favor. No és un lloc comú que els infants amb necessitats especials han d'estar integrats a qualsevol escola pública amb els recursos i el personal necessari de suport? Sabem que sí, ja ho ha dit també, i per això estem esperant el seu decret per a l'educació inclusiva. Per cert, quan estarà el decret? També l'estem esperant. No és un lloc comú que nens i nenes han de conviure plegats a l'escola? Creiem en la coeducació i per això hem presentat una proposició de llei per acabar amb els concerts que financien les escoles concertades que segreguen per sexe. Sembla que altres grups també estan d'acord. I no és un lloc comú que l'escola pública ha de ser laica? Bé, doncs nosaltres hem presentat una altra proposició de llei per a fer-ho possible i esperem comptar amb el seu suport.